He nascut a Palafrugell, Empordà Petit, el 8 de març de 1897. La totalitat de la meva sang és empordanesa. El meu pare es diu Antoni Pla i Vilà. Pla és el nom del mas Pla, de Llofriu. La meva mare es diu Maria Casadevall i Llach. El seu pare fou ferrer i tingué fornal oberta a la vila de Palafrugell. De la meva infància no en recordo absolutament res. De tota manera, sospito que l'època dels bolquers és la més feliç de la nostra existència terrenal. Llegeixo el concepte general de Francesc Pujols. És molt brillant. Tinc un bot i una vela llatina que m'encanten. Amb el bot, el drap hissat, navego per aquests poblets i cales incrustats en la grandiositat geològica de la costa.